Amb el ple d'avui constatem que, per ara, han estat incapaços de construir una alternativa al govern d'Esquerra. S'han passat la campanya prometent que es presentarien a un debat d'investidura, però ara que tenen la primera oportunitat, defugen la responsabilitat. I això ens dol especialment perquè a nosaltres ens ha tocat sentir com es posava constantment en dubte la nostra legitimitat per liderar el país. Sàpiguen que, en canvi, nosaltres no només els reconeixem a vostès tota la legitimitat per fer-ho, sinó que també els exigim la responsabilitat i la valentia de venir a aquest Parlament i postular-se tantes vegades com calgui. Arribar el 26 d'agost amb la feina feta o abocar-nos el 13 d'octubre és només a les seves mans. Els resultats del 12 de maig donen diversos missatges. Per part nostra, hem pres nota de la pèrdua d'una part important dels nostres electors i per això ens toca treballar per recuperar la confiança de la gent. Però també és evident que aquests resultats donen diverses majories que sumen. Sense si serà més lluny, el PSC i Junts sumen sobradament. S'han passat l'anterior legislatura, de fet, sumant per anar a la contra, sense dificultats ni fer gaires escarafalls. Ho hem vist clarament en les votacions en aquest Parlament. Si comparteixen model socioeconòmic, per què no es voten mútuament? Per què no governen i comparteixen govern? Asseguren que no volen sumar entre vostès. Doncs el que haurien de fer avui és explicar-nos com volen construir la majoria que necessiten, amb qui la volen construir i què pensen fer per aconseguir-la. I, si us plau, no donin per fets els vots d'Esquerra Republicana de Catalunya en aquestes suposades majories. Senyores i senyors de Junts, no tenim per descomptats els nostres vots senzillament perquè vostès són independentistes com ho som nosaltres. I senyors i senyores del PSC, no donin tampoc per descomptats els nostres vots perquè vostès es considerin d'esquerres com ho som nosaltres.